Al gimnàs. I allà què farem? L'obra de teatre. Tens ganes o no? Sí. Sí? Teniu ganes? Sí. Sí? Molt bé. Què farem avui? Teatre. A on? Quina obra de teatre farem avui? El conte de Nadal. Teniu ganes? Sí. Segur? Sí. Segur, segur? Sí. Ah, molt bé. Doncs, i qui ens ha vingut a ajudar? Les mares ens han vingut a ajudar. I què faran? On estan els escruix? Aquí. Vinguin aquí, a veure. Bé, estira. Estira. Molt bé. Dos i tres. Molt bé, perfecte. Anem a seure. Pero como no te lo recojan... Vés a seure. ¿Y tú vas a elegir ya? ¿De qué color vas a quedar la foto? Què us faran ara? Un bigote. Per què? Per obra de teatre. I tu de què fas? Teo. De jefe, Que guapo. Una barbota ben negra. I a tu, què t'han pintat? Encara no, Tinc una estona. Guapo, Mateo, Hola. I tu, què t'has posat aquí? Un davantal. Per què? De què fas, tu? De la mare, molt bé. De cariño. Yo quería amarillo. Què us està repartint la Núria ara? I per què serveixen els secrets? Per quin... Hola! Us presentem el conte de Nadal. A Nadal, el 24 de desembre sonen cançons. Els carrers van plens de persones que guarneixen les seves cases, d'altres compren menjar i posen llums. Tothom es prepara per la nit de Nadal, una nit màgica i molt especial. Com veieu, el senyor Scrooge es posa de mal humor al sentir que arriba el Nadal. El seu
empleat Bob i el seu nebot sembla que no l'han fet canviar d'opinió. Ara entren a la botiga uns nois i unes noies. Veurem si tenen més sort. Bon Nadal, senyor Scrooge! Una altra vegada a mi no m'agrada el Nadal. Ara li cantarem unes caroles. Cantem unes cançons molt boniques. Comencem! 1, 2, 3. Taratiro, ametlles i turons, no calis arengades, que són massa salades, caguen turons, que són més forts. Fora d'aquí! També entren a la botiga unes senyores que recullen diners pels nens pobres. Bon dia, senyor Scrooge. I bon Nadal. Vols donar diners als nens pobres? Una altra vegada, a mi no m'agrada nens i no m'agrada el Nadal. Fora d'aquí. Aquella nit, quan Scrooge tornava a casa, va sentir una veu. Va creure que es tractava de Marley, però no en va fer massa cas. Scrooge, que acabo que malament. Aquest que ha dit, li dirà que s'acaba de dir caca. Adéu! Quan es posava a dormir, li va aparèixer el fantasma del Nadal passat, que li va recordar que quan era jove sempre l'havien tractat molt bé a la feina que havia tingut. Senyor Scrooge, soc el fantasma del Nadal passat. Avui farem més enllà de Scrooge. Aquí tens els diners el mes que ve. Moltes gràcies. Després, se li va aparèixer el fantasma del Nadal present i li va mostrar el seu empleat Bob i la seva família. No tenien diners i el fill petit estava malalt. Senyor Scrooge, soc el fantasma del Nadal present. Mira! Anem a sortir tot a pa. Pues l'haurem de repartir. Gràcies per portar el pa. T'estimem, pare! Finalment, va aparèixer el fantasma del Nadal futur i li va dir que si no reflexionava es quedaria sol. Scrooge, soc el fantasma del Nadal futur a corazón. No vull corazón. L'Scrooge va entendre que no s'havia portat bé amb els que l'envoltaven i que el més important és estimar-se i celebrar el Nadal tots junts.